Hola! No sé si ho sabeu, però el dia 20 de març és el Dia Internacional de la Felicitat. Per commemorar aquest dia, a la recomanació d'avui us vull presentar aquesta petita joia, Selma, de Jutta Bauer. Dic que és una petita joia perquè les seves dimensions són molt petites. Les il·lustracions són encara més petites i el text és molt curt. Però el missatge que ens dona és enorme. I no us penseu que la Jutta Bauer ja ho va fer així expressament. En una entrevista va dir que a la porta del seu taller hauria de posar menys és més. I quin és el missatge? Doncs mireu, aquest àlbum pretén i aconsegueix donar resposta a la pregunta què és la felicitat? Si a vosaltres us preguntéssiu quina és la vostra rutina, què és el que feu cada dia, què contestaríeu? I si us preguntéssim què faríeu si tinguéssiu més temps lliure? I si us toqués la loteria? I ara pregunteu-vos, sou feliços? Aquestes preguntes se les van fer a la Selma, l'ovelleta protagonista d'aquest llibre, i les respostes que ella va donar us sorprendran. Una proposta molt interessant que podeu venir a buscar a la biblioteca, de l'alemanya Jutta Bauer, que el 2010 va guanyar el Premi Hans Christian Andersen d'il·lustració. Recordeu, menys és més. Voleu dir que cal tant per ser feliç?